què Erasmus? Perquè amb tothom qui he parlat m'ho ha recomanat. El més comú que m'he trobat amb respostes quan preguntava què tal la d'Erasmus és sobretot que t'obres molt, que t'espaviles molt, que és una manera de fer turisme fora de casa o de fora de lo convencional, que és marxar de vacances, i que és una oportunitat única, no? Al principi, quan vaig començar la carrera, ja coneixia tot el tema de l'Erasmus, però no m'interessava. El que passa que després mirem els amics i vam veure que també era l'oportunitat de conèixer una nova cultura, nova gent, i ens vam animar i, total, vam acabar anant tres amics de Barcelona cap a Coïmbra. I, bueno, ben contents que estem d'haver-ho fet. En realitat, tot va ser perfecte. Vaig passar els millors 5 mesos de la meva vida. Normalment hi ha algunes dificultats quan viatges, com adaptar-te a una nova ciutat, fer amics... Però amb l'Erasmus no hi ha dificultats com aquesta, perquè tothom és molt obert. I jo vaig fer els meus millors amics el segon dia. Les expectatives que tenia abans d'anar-hi realment s'han complert, inclús diria que s'han superat. Sí, sí. Ja tenia una idea del que podia ser, de lo bé que ens ho passaríem, de la gent que coneixeríem, però realment un cop arribes allà veus que, bueno, tot se't fa un món nou, coneixes moltíssima gent, més gent de la que t'esperes i tot. Tothom és molt amable, amb ganes de passar bones estones i realment ha estat una molt bona experiència. No m'imaginava per res a tots els llocs que he anat. He estat a 8 països en 5 mesos. Sobretot he après coses de mi mateixa, perquè quan estàs aquí en tot el ritme d'uni, treballar, no sé què, no et pares a pensar per què faig les coses així o així. Però a veure, també hi ha coses dolentes, vull dir, haver de fer malabars amb els diners en un país com Àustria, viure sense els papis... Clar, canvia. Jo no estava acostumada i de cop has d'aprendre què comprar, si és car o barat. Les beques són diferents depenent de la universitat i de la comunitat autònoma on estiguis vivint. En aquest cas, Catalunya no és justament de les que et doni més beques i, bueno, en el meu cas, per estar a la Politècnica i a la Generalitat, em van donar uns 1.500 euros. El que serien 6 mesos. Que et gastes durant l'Erasmus? Doncs és depèn del que vulguis fer i del nivell que et fiquis. Si vols fer molts viatges, moltes sortides, etc. Però més o menys jo calculo que seria amb vivenda, menjar, etc. perfectament uns 800 euros per mes. Hi ha moltes coses bones, però si m'hagués de quedar amb alguna, em quedaria amb el després de l'Erasmus, diguéssim, amb la gent que hem conegut i que continuem mantenint contacte, perquè jo pensava que un cop ens aniríem ja, bueno, ens ho hem passat molt bé, seria un record, però que no continuarem veient a la gent, i no ha estat així. Ara estic a casa dels meus amics d'Erasmus, amb la seva família i els seus amics, i és com si fos una més de la família. Estic molt agraïda.